Pues anem a procedir a la sessió extraordinària de l'Ajuntament en ple, avui dia 23 de novembre, primera convocatòria a les 11, en un únic punt de l'ordre del dia, val? Que és el de designació dels membres de les taules electorals per a l'elecció a les Corts Generals, que hi ha convocada per al dia 20 de desembre de 2015. Si de cas, si vos volies explicar un poquet com anem a procedir. Sí, bueno, és, com passa tots els anys, el INE, el INE envia un CD on conté tota la informació relativa al cens electoral i entre la informació que conté l'opció de fer un sorteig que simplement es dona, utilitzant aquesta opció, pues, directament genera un llistat del percat més electoral que té assignat el municipi, pues, ja en els titulars i suplents per a possibles contingències de gent que no puga o que siga exclosa i demés. Res, és simplement tan simple com donar-li l'opció i treure el llistat. Després, pues aquí tindrem no per a donar el... Sí, després directament ja podem treure les còpies per a la disposició de tots, per a que ja pugueu reportar-vos el llistat. Una llista amb suplents i tot, perquè vos començar a llegir uno a uno perquè podria allargar-se això. Entonces, vos donem el que imprimim i feu un vistazo i si està de acord, pues ja. Vale, hem ficat un número de 6 suplents per cada un dels membres de titulars d'elecció, val? Que en aquest cas és el president de la taula i dos vocals. Normalment, diguem, el número oficial de suplents són 2, però com he dit, sempre traguem més perquè després venen les reclamacions i sempre al final se va reduint el número. Entonces, al final, pues traguem 6 per evitar possibles necessitats de vendre, perquè hipotètiques de que te quedaré sense ningú, pues en realitat és poc operatiu perquè tindries que tornar a fer un ple. Entonces, això no seria desitjable i realment és per això traguem a tants. Procedim, per tant, a l'elecció, si vos pareix bé. També casi millor que guardar i reenviar-ho. Puja la que s'ha imprès i després ja, si de cas, ja decidim si fem còpies o si ho reenviem i ja està. Sí, t'acabo de ver, no? 1, 2, 3...
ya le hemos visto. Es que le he visto ahí, que pero ella, ella o la chermana, aquí, Ciro. Ciro, yo creo que, yo creo que era la chermana, ¿eh? No, no, yo he visto a este. Que... ¿También? Siento de la mesa posada. Como supongo que irá el interventor. Pero así, así ahora no me fijéis en los suplentes. Sí, es que ya vi que oficialmente no me fijan dos. Lo que pasa es que las otras cuatro comisión, ¿o no están? Yo creo que es yo creo es no usar audir a Rosa, pero yo creo que es que si tienes que tirar de ellos aparecen. Es que ahí no pueden ir más, porque ellos aquí están. Este cree que ya no estará. Ah, pues también está Vicky, también está. ¿No? Sí. ¿Y ella como regidora pot estar? ¿Sent regidora? Ser regidor no es un obstacle, però bueno, si estàs en un partit polític d'interventor, sí. Sí que és una causa. Sí. Serà la... serà la filla. Estudios, nivel de estudio 4, porque es de la fila. No representa. Sí, está este reto. Está de suplente. Sí, pero que no se fíe. Aunque sea de suplente, que no se fíe. No, no, que no se fíe. ¿De qué número suplente? Primera, suplente. Pero además que tú estás de presidente. Compra lotería. Que no. Sí, pero, y después aparecen los mes dos suplents. Els altres suplents te deixen per altre costat, no? Sí, sí. L'altre ja és... ¿Generant el fitxero? No. Editar més alt. Bueno, espera, perquè no m'agarrem una pausa. Vale, te tengo que desmarcar todas. Vale, y así... Son estas 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lo que pasa que así, como seguramente lo que marca la ley son dos suplentes. Sí, es lo que dice yo. Oficialmente no me tenían dos. Después, si tienes que anar sustituyendo ya. Sí. No, vas a fer-me una. Sí, però de totes formes ara hi haurà que editar això perquè sí. José Luis tinga constància sí, de tot. Sí, sí, sí. Això ara no sé com ho passem, què? Tot això. Això, sí. Com se passa pel ple de plano, no? Que se quede guardat. No, està guardat tot. O sigui, això ja està tot guardat. Vaig a fer és este. Però mira, bueno, si teixen tots, bueno. No, perquè t'hi marcarà més. Sí, no, però si teixen tots és de la taula, els suplents de tots. Sí, sí. A veure. Bueno, els 6 suplents, no. Sempre és dos. Sempre és dos. A veure, d'alguna manera n'hi haurà de traure els... Els 6? És que, claro, sí, el que passa que ahir si van renunciant o van presentant delegacions, al final són ixos, no? És que no n'hi ha altres, saps? Sí, no però vull dir que sí, per imprimir ixos. En l'acte deu de reflexar estos, no? Sí, no, és que ja dic, només hi ha dos oficials. Ja, però d'alguna manera fica constància en l'acte que s'han seleccionat quatre suplents sí, més, sí, perquè... Sí. Ara jo estic fent una a una, Estic més clar, és que si no, tot està tot... No, tot... Bueno, pues... Així figuren el titular i dos suplents i queden registrats els altres quatre suplents, però en el cas d'aquelles que han necessitat perquè se presenten
alegacions o incidències, pues, se puga fer per part de secretaria immediatament la comunicació als, a la gent restant per a poder facilitar el procés de selecció de membres de la taula, ¿vale? De una selecció, no, de composició ixe dia. Val, pues, en aquest cas ja s'hauria finalitzat la selecció de la designació de membres de les taules, val? Entonces el llistat de això com s'envia? Ara sí que és que ho guarden en fitxer i que s'envia. Val? És que això ja serà una qüestió. Sí, no. Sí, no, clar, una cosa, no. Estava home, ferma si ho sabem, evidentment no li anem a enviar una notificació, si sempre i quan siga conegut. Vale, pues ya estaría, ¿vale? Sí, igual vos ha tocat a algú la taula, ¿eh? Sí. Ah, sí, ya vos... Ah, miro. Pues a mí me toca, porque dice, voy a comprar lotería. Yo también. Tú también la pobre verás. Sí, pero no tenía. I quatre més per si de cas. Generar el fichero que te farás. Generar un... Ho heu provat això al carrer. Ja saps el que gasteu per a fer la comunicació? Fes sí, això. Sí, perquè ja és el model directament de notificació. Ja t'apareix l'hora del sorteig. Gracias.
que no hi ha de res. Facilitarem, com hem dit, per correu electrònic, si voleu, per terminar dits ràpidament els titulars. En la mesa 1A és edifici centre de formació, el president és Tiro, de moment, i el primer vocal és David Díaz Romero i segon vocal Nerea Castillo Mar. En la BU és també edifici centre de formació, presidenta Clara Isabel Montesinos Herrero, vocal primer María Rocío Miquel Betoret i vocal segon José Ricardo Madrid Bayona. A2, en Nord Amateur, president David García Rams, primer vocal Raúl Balaguer Casanova i segon vocal María Cristina Aguilar García. Mesa B2, Horta Mayor també, president Francisco Borja Mayordomo Muñoz, vocal primer Radovan Tarawi Calatayud i vocal segon Rosa Maria Polo Esteve. A3, en la PEA, presidenta Maria Amparo Jorge Miquel, vocal primer Consuelo Cutanda Miquel i vocal segon Maria del Mar García Guevara. Mesa 3B, president José Ramón, també en la PEA, president José Ramón Solvez Jimeno, vocal primer Cristina Medina Giralt i segon Gloria Mora Navarro. 4A, en Horta Mateor, president Antonio García Viega, vocal primer Juan José Fernández Martínez i vocal segon Beverly Cava Serrano. I en la 4B, Iván Valero García, president, i vocal primer Marina Picazo Salvador i vocal segon Guillermo Valldecabres Barrera. Bé, doncs pues, donem per finalitzada el ple extraordinari de designació de membres de les taules electorals.